farfot, și to ganzi pigli cucciani. Muti farrik na shabat, muti farrik na shabat, majma edin oi pari. La Sara va aprendre a fer aquestes postres de receptes del seu pare. Són molt senzilles i ens explica que allà aquesta llet ensucrada i espessida amb midó es dona ben calenta com a remei casolà per al mal de coll. Simplement volem que li doni una mica de color, tampoc no. Amb el safrà i també amb l'aigua de roses que ara hi posarà, es deixa refredar. Aquell beuratge medicinal es converteix així en unes postres ben aromàtiques. La tradició rebostera de l'Iran no és com aquí. Després de dinar s'acostuma a prendre fruita. La majoria de dolços, com el famós baklava, acompanyen l'hora del te. La nit passada, la Sara va deixar uns pistatxos en remull. La pell és molt fina i així és més fàcil de treure. Amb ells completa i decora les copes de fereni quan ja no estan tan calentes. Una mica de canyella i s'acabaran de refredar a la nevera.